Mirant al futur amb una mirada oberta al món i acompanyant a les organitzacions en els canvis transformacionals del sistema de salut. La transformació digital n'és un exemple, un tracte cada vegada més humanista i personalitzat centrat en la persona i també amb un model d'atenció obert en l'entorn comunitari amb actuacions preventives per disminuir el risc de malaltir i facilitar la integració de l'àmbit sanitari i social. Amb l'International Hospital Federation compartim dos objectius fonamentals. El primer és que la bona direcció, la bona gestió i els resultats importen i, per tant, acompanyem a programes d'habilitats i competències directives i professionals. I l'altre és que representem organitzacions de persones que tenen persones i les expectatives i els reptes en aquest àmbit és escoltar cada vegada més la veu del professional i la veu del pacient en la nostra acció. Continuar apostant per acompanyar les organitzacions a avançar-se als canvis i teixint de manera intel·ligent tota la xarxa relacional que ha teixit fins al moment, que ens permet compartir coneixement i experiències a tots els associats. I fer-ho sobretot des d'una visió holística de la salut. I per tant, tots estem pensant més que en un International Hospital Federation, en un International Health Federation i per tant en un concepte global de l'àmbit de la salut.